Sí, molt bona tarda a tots i a totes. Gràcies, alcaldessa. Bé, anem a veure perquè sembla que no hem fet res i podríem començar a explicar unes quantes coses que sí seran herència per a aquesta ciutat i segurament del tot positives. Sí que podríem dir que aquest ha sigut un mandat excepcional per diverses raons, però principalment jo en destacaria dos. En primer lloc, la possibilitat d'articular una alternativa de govern a més de 30 anys de govern d'un sol color, 30 anys que de ben segur han definit la ciutat en relació a un únic i exclusiu model que no és accessible a totes les butxaques i, de fet, segurament en conseqüència d'això en va ser la davallada electoral del partit que abans governava i, per tant, excepcional i necessari va ser el juny del 19 vertebrar una alternativa de govern pensant i prioritzant en fer una ciutat per tothom. Evidentment, hi ha hagut un altre element excepcional, com ha sigut la irrupció d'una pandèmia inesperada que va posar tota la humanitat en crisi. Un fenomen mai abans viscut i que vam haver d'entomar a partir dels esforços de totes les persones implicades en aquesta administració. I si bé és cert que potser ara la pandèmia la mirem des de la distància, les seves conseqüències i la situació socioeconòmica 3 anys després que ens ha quedat segueix sent complexa i difícil per molts. És un fenomen que ens ha deixat importants aprenentatges i jo en destacaria la importància d'allò públic per sostenir la vida i la rellevància del valor humà de tots els treballadors públics a l'hora de tirar endavant aquest ajuntament i aquesta ciutat. Dèiem al principi que ara fa 4 anys vam poder tenir l'oportunitat històrica de deixar de banda un model elitista per començar a construir un model de drets, un Sant Cugat per tothom. Al llarg d'aquests anys hem prioritzat la despesa de l'Ajuntament en aquelles polítiques dirigides sobretot a les persones, des de la convicció i el compromís per erradicar les desigualtats socials i econòmiques que són ben presents al nostre poble, augmentant com mai abans els recursos en l'àmbit de drets socials, igualtat i ciutadania, amb una despesa social a màxims històrics amb més de 9,5 milions d'euros, recursos que evidentment s'han convertit en nous programes, en nous projectes i en nous serveis. Estem parlant de tota una xarxa de protecció dels drets de la infància, amb ajuts a l'escolaritat, garantint que els d'estiu, augmentant els ajuts de menjador, perquè efectivament ens creiem els drets de les famílies i els infants de la nostra ciutat. Podem parlar també d'unes polítiques de joventut com mai abans s'havien desplegat justament, passant d'un servei minoritzat a una oficina jove referencial i un pla local de joventut executat a més del 80%. En una ciutat que semblava, de fet, donar l'esquena als joves, prop de més del 20% de la població, nosaltres hem apostat amb força per aquest col·lectiu. També parlem de les polítiques destinades a la gent gran, millorant l'atenció a la dependència, obrint un punt d'acompanyament digital, però també apostant pel dret a l'envelliment actiu amb espais de lleure i de participació. I, a més, difonent al màxim serveis i recursos a través d'una guia per a les persones de més de 65 anys, perquè tenir dret als serveis públics passa per conèixer-los i estar-ne degudament informat. Ha sigut un mandat on, evidentment, també fer un esforç ingent per abordar l'emergència habitacional i l'exclusió residencial que patim. Sent aquesta una ciutat que efectivament expulsa a qui no té prou diners, calia invertir al màxim en despesa social i per fer programes d'ajuts i nous serveis com el de mediació al lloguer, per acompanyar els llogaters del nostre municipi a poder renovar favorablement els seus contractes de lloguer. També ha calgut augmentar fins al 25% el nombre d'habitatges del parc públic destinats a la mesa d'emergències. Al mateix temps, cal preveure i planificar nou habitatge públic i així s'ha estat fent durant aquests anys. Sabem que el repte és gran, però tot esforç és vàlid. Per això s'està planificant en una vintena d'indrets del municipi la possibilitat de créixer en nombre d'habitatge públic i assequible, prevent lliurar fins a 362 pisos al llarg del proper mandat. A més, també cal planificar, evidentment, el futur immediat de la ciutat, prevent nous desenvolupaments en zones urbanes, fent un parc públic de més del 50%. I també, evidentment, caldria destacar números d'aquest mandat, on s'ha apostat per una compra activa d'habitatges per incorporar-los al parc públic. Un total de 29 pisos s'han adquirit, el que podria ser l'equivalent a una promoció d'habitatge. S'han entregat 120 pisos de lloguer i 11 d'habitatge cooperatiu al llarg d'aquest mandat. Però en un model que per molts és elitista, on l'habitatge és un principal problema, hem de posar-hi recursos, planificar el futur perquè ningú més hagi de marxar. La llista és llarga, penso que també val la pena passar comptes i explicar què han estat aquests anys de govern alternatiu, d'un govern per la gent, i insistir, no? Hem volgut apostar per una participació donant encara més veu a veïns i veïnes de la ciutat, barri a barri, amb uns pressupostos participatius renovant, apostant per una assemblea ciutadana, impulsant la participació dels joves en allò que els afecta. També ha apostat per una administració més àgil i de proximitat, millorant l'oficina d'atenció ciutadana, estenent fibra òptica a tots els barris.
treballant també contra la corrupció amb la personació del cas del 3%, exigint-nos a nosaltres mateixos al màxim amb un pla antifrau i properament habilitant una bústia ètica. I a més, perquè entenem que l'administració ha de garantir els millors serveis, crearem una empresa pública. Aquest és un mandat també on s'ha apostat com mai per les polítiques feministes i explícitament LGTBI, perquè només podem garantir els drets de les persones si posem recursos al darrere, si dignifiquem serveis com el Servei d'Informació i Atenció a la Dona o el SAI LGTBI. Hem posat més personal per garantir una millor atenció a les dones i a les persones LGTBI al nostre poble, alhora que hem apostat per polítiques de visibilització i sensibilització a gran escala. Perquè per nosaltres el feminisme i el col·lectiu LGTBI són temes tabú. El nostre model de ciutat contempla la plena diversitat i igualtat. Són moltes les actuacions fetes i ens en deixarem segurament un munt per explicar, però també volem mencionar, volem ser una ciutat que aposta per una educació de barri, no segregada, per això també s'ha treballat una nova zonificació escolar amb l'objectiu de garantir una educació de proximitat, lligada als barris, lligada al veïnat, un model de ciutat, en definitiva, que per tothom és un model on l'escola és un agent més de la xarxa comunitària. Avui, 4 anys després d'un moment històric per la ciutat, crec que podem estar orgullosos de molta de la feina feta. Sabem que transformar una ciutat perquè garanteixi els drets de tothom no és cosa d'un mandat. Sabem que cal seguir treballant, sabem que cal seguir fent polítiques des de l'Ajuntament i així ho seguirem fent amb tots els agents socials del municipi. Per acabar, des de la CUP tenim la convicció i el programa per fer un model de drets, un model de ciutat que garanteixi una vida digna a tothom, i des d'aquesta voluntat hem treballat al llarg d'aquests 4 anys. I amb la mateixa voluntat seguirem treballant al futur. Perquè per nosaltres... Perquè per nosaltres la CUP té sentit, nosaltres mateixos tenim sentit si de la mà de la comunitat, dels agents socials i dels col·lectius de la ciutat treballem i de fet militem per una ciutat inclusiva, feminista, diversa, solidària i orgullosa, per una ciutat que pugui fer bandera de la justícia social. Aquest és el lloc on ens hi trobareu, fent de Sant Cugat una ciutat de drets. Gràcies.